Estem travessant per tragèdies inimaginables en un temps que millor podria descriure com l'era posthumana. Més que mai necessitem ballar per recordar al món que la solidaritat encara existeix. La nostra dansa, ara més que mai, ha de donar una forta senyal als líders mundials, a aquells a qui se'ls confia salvaguardar i millorar les condicions humanes. Que som un exèrcit de pensadors furiosos i que el nostre propòsit s'esforça per canviar el món pas a pas. La dansa és llibertat i a través d'ella hem d'alliberar els altres de les trampes que s'enfronten en diferents racons del món. La dansa no és política, sinó que es torna política perquè porta en la seva fibra una connexió humana i, per tant, respon a les circumstàncies en el seu intent de restaurar la dignitat humana. A mesura que ballem, amb els nostres cossos caient en l'espai i enxarxant-nos junts, ens convertim en una força de moviment teixint cors, tocant ànimes i proporcionant la curació que és tan desesperadament necessària. I el desafiament es converteix en una sola dansa, invencible i indivisible. Tot el que necessitem ara és ballar una mica més.